Bon dia a tothom i gràcies per venir a aquesta ràdio informativa que té a veure, com ja sabeu, amb l'oferta formativa i tot el que suposa per al curs 2021 la formació professional. Sabeu que, de qualque manera, des de la legislatura passada van posar en marxa un pla integral de formació professional, un pla que era un full de ruta per tal d'intentar fer un canvi, jo diria, qualitatiu dins les Illes Balears en respecte a el que era un nivell educatiu que mai ha tingut el prestigi i la fama que jo crec que hauria de tenir. No? És evident que els temps estan canviant, és evident que cada vegada més la formació professional està tenint una imatge, jo diria, molt positiva i que s'està demostrant que és un bon instrument per dur a terme la inserció dins el mercat de treball. Tots els estudis que hi ha a nivell d'Espanya van en aquesta direcció i això jo crec que és molt important i també això implica entrar dins un procés d'homologació europea, dins els països, jo diria, més pròspers econòmicament d'Europa. La formació professional és un instrument, és un nivell educatiu que té un nivell de transcendència social, professional i laboral important, té una bona relació amb el món empresarial, amb tot el que això significa, i per tant és una línia, és un nivell educatiu, jo diria, molt positiu. A més, si un analitzant la qüestió legal de la formació professional, cada vegada més un pot fer FP i pot arribar, diguem, a qualsevol grau universitari. Per tant, en tot el que significa de vies obertes, vies flexibles. En aquest moment ja no hi ha vies tancades per assolir aquell nivell que cada persona pugui tenir. Per tant, jo crec que ens hem de felicitar d'aquest canvi progressiu que hi ha respecte a la formació professional. El pla integral que hi va haver la passada legislatura i que segueix vigent fins a l'any 21 i l'any 21 haurem de fer una renovació, una reforma d'aquest pla integral d'FP, ha suposat, per una part, l'increment del número d'estudiants, ha suposat un increment del número de docents, ha incrementat el número de famílies de formació professional i ha suposat, evidentment, una millor relació amb el mercat de treball. Però, evidentment, calia més. Jo crec que una de les qüestions que nosaltres ja han dit i ja varen posar de manifest, varen tenir una conferència sectorial d'educació entre la ministra d'Educació i totes les comunitats autònomes en què el govern d'Espanya ha tirat cap endavant un procés de posar a la formació professional, diguem, amb un dels objectius per la millora de la competitivitat a Espanya. Se tracta d'un pla de modernització de la formació professional dotat amb més de 1.500 milions d'euros, com a mínim, un pla que està dotat amb aquest dobbers però pot ser incrementat en fons de la Unió Europea, que permetrà, evidentment, encara incrementar més el que és aquest salt qualitatiu de la formació professional. I en aquesta conferència sectorial que varen tenir a la ministra, varen posar de manifest que les Illes Balears per al curs 2021 tindria, diguem, un increment de la dotació econòmica dins d'aquest pla integral d'FP de més d'un 10 milions d'euros. Això suposa, per tant, diguem, un canvi, diguem, dins el que estàvem fent fins ara a les Illes Balears, aquesta col·laboració, aquest programa de cooperació amb el Ministeri d'Educació pot suposar un element important de cara a consolidar cada vegada més la formació professional. I en aquest moment més que mai, per moltes raons. Una, perquè tenim una situació econòmica complicada, complexa, en què realment el nivell d'atur és important, en què se parla cada vegada més no tant de canviar el nostre model productiu, que seguirà sent el turisme, però sí de modificar aspectes d'aquest model productiu, apostar per nous sectors econòmics i productius, però també millorar la qualitat del professional. Per tant, ara que tenim una situació econòmica complexa, jo crec que optar per l'FP és una bona resposta en aquesta situació. En segon lloc, també amb jo diria, aquest salt cap de la formació professional també suposarà, des del nostre punt de vista, o ha de suposar una millora de la qualificació del treballador. És a dir, és evident que un dels elements, no l'únic, per millorar la competitivitat econòmica de les nostres empreses i de la nostra economia és millorar la qualificació professional. I aquest pla va també en aquesta direcció de millorar la qualificació professional. I també, vosaltres sabeu, que les Illes Balears
té unes dades d'abandonament escolar prematur que no són, diguem, que són poc alentadores, no? És veritat que hem anat baixant, des de principis del 2000, que hi havia un 40% d'aquest abandonament escolar prematur, han arribat a un 24%. Baixant, però amb molta lentitud, i això significa que estudiants de 16 a 24 anys entren al mercat de treball sense passar per una titulació. És igual, ja sigui d'FP, ja sigui de batxillerat, ja sigui d'altres estudis superiors artístics, etc. Per tant, aquest és un pla també que va en aquesta direcció, intentar reduir la tassa d'aquest abandonament escolar prematur per tal d'intentar que ens homologuem a lo que és les dades de la Unió Europea. És evident que estan parlant de dades que, per exemple, en el País Basc, per dir una comunitat autònoma que ha apostat des de fa dècades a la formació professional, que té un teixit productiu que necessita de molta qualificació, estan parlant d'un 7 o un 8% d'abandonament escolar prematur. Aquí hem d'anar, diguem, baixant. El seu seria, com a objectiu, a final de la legislatura, poder assolir un 20-19%. Jo crec que seria un objectiu assolible. I per això aquest pla d'FP que les Illes Balears ara ho concretarem, tant Antoni Bau, director general, com la Glòria Escudero, que és la directora de l'ICUPIP, ens donaran dades concretes sobre aquest pla de formació professional. En tot cas, jo en faré 5 cèntims generals, com deia, en aquesta conferència sectorial d'educació en què se va aprovar aquest pla per unanimitat. Vull dir, és important que totes les comunitats autònomes espanyoles varen optar i varen felicitar el Ministeri d'Educació per aquest pla de modernització de la formació professional. Totes les comunitats en surten afavorides perquè tothom aposta per aquesta qüestió i nosaltres rebem una quantitat molt important, que és de 10 milions, com deia abans. Això què significarà? Significarà, per una part, incrementar l'oferta formativa. Una oferta formativa que suposarà 27 cicles nous, amb unes 990 places i, per tant, un augment de 65 docents. És a dir, les xifres, és l'increment més important i més significatiu que hi ha hagut a les Illes Balears, com a mínim, jo dic, no tenen dades històriques, però segur també que està en aquesta direcció, des que varen començar a governar 2015 fins ara, és evident que l'increment més important d'oferta formativa de famílies, de nova oferta formativa de famílies d'FP, noves places escolars i nous docents. 65 docents nous per al curs 2021. I això, de qualsevol manera, és important que se destaqui. També és important dir-ho, després tant en Antoni com la Glòria concretaran alguna d'aquestes qüestions que estic dient. Hi haurà també, s'impulsarà màsters, entre cometes, d'FP per primera vegada a Balears. Això és important perquè per primera vegada s'opta per un cursos d'especialització importants i significatius. Una oferta, diguem, que pot durar entre 300 i 600 hores. Hi haurà un pla d'especialització de rebosteria, Sureda i Blanes, i de ciberseguretat entorn de les tecnologies de la informació al Centre Integrat de Formació Professional Francesc de Borja Moll. Per tant, per primera vegada optant per aquest cursos d'especialització que suposa, diguem, fer que també dins l'FP, així com hi ha dins la universitat hi ha també màster, aquí també hi ha cursos d'especialització que vagin cada vegada a afinar una mica el que demanda la societat que tenim i un nou mercat de treball. També tenim un programa Acredita, que és un programa, jo diria, que després ens explicaran a Glòria, que és un reconeixement de l'experiència professional dels treballadors, i aquí sí que realment se pot dir que farem un salt qualitatiu important del que tenim fins ara, no? És a dir, és evident que tots els treballadors tenen una experiència laboral, però a vegades per tenir una titulació oficial crec que és important no només reconèixer aquesta experiència que ja se reconeix ara, sinó també que hi hagi un mòdul d'FP que pot implicar tenir unes titulacions i, per tant, incrementar la qualificació d'aquests treballadors. També, i això significarà una inversió de 4 milions i mig, més de 4 milions i mig d'euros. Una inversió, diguem, mai vista a les Illes Balears. També se creen 9 aules d'emprenedoria, que són aules per la constitució de microempreses, per intentar fomentar l'autoocupació dels estudiants que realment estan de l'FP, i això ens pareix important, perquè no se tracta només
de crear gent titulada, sinó gent amb capacitat d'emprenedoria per intentar fer una empresa, microempresa, en definitiva, tenen la capacitat de poder gestionar la seva pròpia formació, no? Que és important. I també, i ja amb això a cap, hi ha també, dins aquest pla de modernització de la formació professional, el tema de la digitalització és un tema clau. Ja sabeu que una de les línies dins la Unió Europea que en aquest moment estan treballant tot a nivell de tot l'estat espanyol i també a nivell de les Illes Balears, en temes d'FP també s'aposta per una formació en digitalització dels docents, per tal d'intentar després posar aquelles ofertes formatives que sigui adequada en aquesta digitalització. És evident que una de les revolucions que tenim ara a nivell d'un mercat de l'economia és aquesta digitalització, i, per tant, aquí necessitem, perquè això sigui possible, una formació cada vegada més acurada, més específica dels docents, per tal de ser cada vegada més capacitat de fer aquelles ofertes formatives que vagin en aquesta direcció. I aquesta és una línia estratègica de la Unió Europea, d'Espanya i també de les Illes Balears, és dir, incrementar la digitalització de la societat com una forma de poder competir cada vegada en un mercat d'aquesta societat del coneixement, aquesta societat tecnològica, que en definitiva és la que ens ha tocat viure, no? I per tant, jo diria que a totes les línies que en aquest moment se treballen en aquest pla, diguem, per part del Ministeri de Formació Professional, s'incardina perfectament dins aquest pla integral de formació professional que suposarà, des del nostre punt de vista, un abans i un després d'aquest nivell educatiu. Per tant, jo crec que per al curs 2021 crec que és una oferta formativa important, crec que és una oferta formativa adequada i, a més, és un pla plurianual. Això vol dir que no ens aturam en el curs 2021, sinó que els propers cursos també hi haurà més oferta formativa, més inversió en temes de formació professional i, per tant, perquè les coses en educació, perquè tinguin eficàcia, han de tenir continuïtat. I aquest és un pla que vol tenir continuïtat per tal de poder de ser més eficaç. La continuïtat és clau. Les polítiques, quan realment no hi ha continuïtat, tenen problemes per assolir objectius determinats. Jo crec que amb aquest pla de formació professional d'Espanya i aquest pla integral d'FP de les Illes Balears combinats, jo crec que és un bon instrument per fer aquest salt qualitatiu. I ja vos dèiem a Antoni Bau, director general d'FP, perquè concreti totes les qüestions que he plantejat. Comentem de la televisió. Si és possible que vos canvieu de lloc, podrem sí. Amb les micros. Sí, jo m'agrada estar a la dreta. Bon dia a totes i a tots. Com deia el conseller molt bé, sí, posant, jo crec que és una forma contundent i sense precedents aquests 27 nous cicles que ens possibilita fer una oferta de quasi 1.000 places més per al curs vinent. No vull tampoc ara dir-vos tots perquè ho teniu a la nota de premsa dels cicles que són, però sí m'agradaria fer incís en una característica d'aquesta oferta, que és que hem incrementat molt, de forma molt important, els cicles de grau superior, que aquí a les Illes són graus que eren deficitaris en comparant-se a la resta de les comunitats autònomes. En concret, posant 18 graus superiors, 8 graus mitjans i un d'FP. Per què ho fem això? Perquè pensant que els graus superiors sí que poden contribuir d'una forma clara en aquest canvi de model productiu pel qual tant lluitam ara i més ara amb aquesta circumstància Covid. Es tracta també de donar, no només de poder consolidar l'actual mercat laboral que tenim o la pròpia teixit productiu en hoteleria i cuina, sinó també poder donar més oportunitats als nostres joves. Aquest pla para la formación profesional, el crecimiento económico, social y la empleabilidad té aquests 7 eixos. Per una banda, incrementar l'oferta, però també una oferta que ha de ser més, diguéssim, que possibiliti més oportunitats, que sigui més modulable. De fet, amb el projecte que després na Glòria explicarà, la intenció és que per al curs vinent, sapiguent quins treballadors o quines persones desocupades hem qualificat enguany amb aquest projecte, poder després fer una oferta modular precisament perquè aquests treballadors que encara no estan qualificats puguin obtenir la seva titulació d'FP.
Aquest pla sí que estratègicament venia, a part de la finançació, sí que estratègicament ens marcava des del Ministeri que féssim aquesta oferta sobre una sèrie de famílies professionals que ja puguin ser emergents o ja puguin ser famílies professionals que tinguin una inserció laboral molt important. Així ho hem fet. Dins aquest 60% tenim tota l'oferta, pràcticament tota l'oferta que hem pogut oferir. Recordar també que els períodes d'admissió els tenim, comencen el 17 d'agost i acaben el 7 de setembre, excepte el que és l'FP a distància, que començarà el dia 1 de setembre. D'aquesta oferta, 4 dels cicles són a distància. Volien també, tant des del Ministeri com des de la comunitat autònoma, potenciar aquests estudis a distància que tan bons resultats estan donant, no només per la circumstància Covid, sinó perquè dins aquesta innovació i aquest empeny perquè l'AFP també sigui el més tecnològica i que creï el màxim d'oportunitats possibles, aquesta oferta ve a complementar i ve a donar aquestes oportunitats per les que tant lluitam. Volíem també destacar que hem fet una inversió de 1.215.000 en equipaments. I dels equipaments, que també els teniu a la nota de premsa, destacar per sobre, a part de que hem acabat d'equipar aquells cicles que van incorporar el curs passat, com poden ser els de vitivinicultura, hem fet una important inversió en equips informàtics, de quasi $500.000 d'euros. Aquests equips informàtics, que són per nodrir els cicles d'informàtic, que també incrementant amb aquesta oferta, el que hem volgut fer també és, a diferència d'altres anys, demanar-los als centres la possibilitat de que fossin equips informàtics portàtils, també per preveure o per encarar d'una forma més segura en la circumstància Covid el proper curs. Els màsters, que deia el conseller, que és una novetat enguany, no se començaran fins en el gener. Estan en fase de preparació. Tots els màsters o tots els cursos d'especialització, per ser més concret, a tot l'estat es comencen a partir del mes de gener. El primer trimestre el dedicam a preparar el professorat per poder fer aquests cursos d'especialització i poder fer l'oferta d'aquests mateixos. Tenim també una inversió molt important en aules d'emprenedoria. Unes aules d'emprenedoria que estaran ubicades principalment en els centres integrats d'FP. Són 9 aules d'emprenedoria que posam, no només a disposició dels alumnes dels centres integrats, sinó a disposició de qualsevol alumne d'FP a qualsevol centre educatiu que l'hagi realitzat. Aquestes aules d'emprenedoria, que ja són experiències que ja hi ha hagut experiències a altres comunitats autònomes i aquí també, de forma molt puntual en algun centre, ara s'universalitzen, per dir-ho d'una forma gràfica, i la intenció d'elles és, com deia el conseller, crear l'autoocupació, però també volem donar-li una vessant cap a l'economia social, cap a les polítiques de quilòmetre zero o les de no ho diré. No ho diré. Perdoneu. I ja, per acabar, explicar-vos també que tenim també una inversió molt important en aules tecnològiques, 4 aules tecnològiques, que no només ajudaran els centres a modernitzar les diferents famílies professionals on les ubicarem, sinó també seran espais on els nostres docents i les empreses amb les quals col·laboram estretament en aquest projecte podran també realitzar diferents cursos de formació i de modernització de cadascuna de les famílies professionals. Dono pas a Glòria Escudero perquè vos expliqui el projecte que tenim de reconeixement de l'experiència professional dels treballadors a l'Acredita, amb el qual fem una inversió de quasi 5 milions d'euros. Glòria, si mos passa aquí. Després us diré el que se m'ha oblidat. Bon dia a totes i a tots. Bé, com bé ha dit el conseller i el director general, m'arriba una partida de quasi 4.800.000 euros per el reconeixement d'experiència professional. Aquest programa va destinat a tots aquells treballadors i treballadores que per les circumstàncies
que siguin en el seu moment no van tenir accés a una titulació oficial. Per tant, a través de l'experiència professional poden obtenir una qualificació específica d'allò a través de tots els anys d'experiència que tenen laboral. La diferència del programa que existeix ara en el que posarem en marxa és que fins ara el que s'ha fet és una convocatòria anual amb unes qualificacions concretes i ara el canvi serà que serà una convocatòria oberta en què qualsevol persona podrà venir en qualsevol moment, presentar una inscripció i dir de quina qualificació vol obtenir el certificat. Presentarà aquesta sol·licitud, se li assignaran uns assessors que una vegada li hagin ajudat a fer el dossier pertinent i l'hagin ajudat a assessorar-lo, se li assignarà un avaluador i podran dir si aquella persona té de quines competències o quines unitats de competència són aptes o no aptes. La idea és intentar arribar, fins ara s'arribava a unes 400-500 persones i la idea amb aquest canvi és poder arribar entre 100.000, si poguéssim arribar a 8.000 millor, però entre unes 100.000 persones que se puguin acreditar. Què tindrem amb això? A part que la gent estirà qualificada, tindrà un certificat que digui que està qualificat per aquelles competències professionals, podrem tenir i saber quins mòduls manquen en aquesta gent perquè, si volen, se puguin treure el títol d'FP pertinent. Per tant, una persona, per exemple, sabem que d'higiene bucodental, a tota la gent li manca una unitat de competència perquè no la poden acreditar en la seva experiència laboral. Aquesta unitat de competència se podria oferir, així com ha dit el director general, de forma modular el curs següent perquè aquesta gent pugui accedir en el títol d'FP. Per accedir al títol d'FP se necessiten uns requisits que són, si és de nivell 2, si la qualificació és de nivell 2, poden accedir a un grau mitjà i si és de nivell 3, un grau superior. La gent necessita uns requisits que són d'ESO o FP. Si no els tenen, aposta en col·locat o si deus col·locar o posar a partir d'aquest curs 2021 en els CEPAs de 7 punts. Ara en tenim ja punts d'orientació professional per augmentar-los en punts d'orientació i extensions d'aquest punt d'orientació i s'increment seran de 7-9 punts. Per què? Perquè aquesta gent, una vegada estigui qualificada, la puguin orientar de cap on pot seguir per formar-se al llarg de la seva vida. És un poc el problema. Molt bé. Una darrera qüestió que volia destacar, durant tot el tema de la pandèmia, vull destacar perquè és important, un moment també el tema de la solidaritat és un tema clau. Se va, per part de la Conselleria d'Educació, tot el material sanitari que teníem dins els cicles sanitaris se van enviar a la Conselleria de Salut perquè realment fessin l'ús que se necessitava en aquell moment, que van ser moments complexos per tota la gestió de la pandèmia. I també cal dir que hi va haver més d'uns 527 alumnes de sociosanitaris, se van prestar voluntaris per si feien falta en l'hospital per tal de donar una mà a una situació complexa. Heu dit que també cal dir que, a més d'aquesta professionalització que és clau, jo crec que tenir una actitud solidària en moments en què se necessita donar una mà, crec que és important i des de l'FP s'ha posat de manifest aquesta actitud solidària, tant a nivell de material com d'estudiants, per tal de possibilitar, donar una mà, possibilitar que hi hagi uns recursos humans, unes persones que ajudassin a tot el personal sanitari dels centres per tal de fer millor la gestió d'una pandèmia que, evidentment, ens va superar tots en un moment determinat. Per tant, vull destacar, vull reconèixer i vull felicitar aquests estudiants per haver estat capaços de dur a terme aquesta actitud solidària. I si vos pareix, podem començar ja la roda informativa a totes les preguntes que vulgueu realitzar. Ho hem fet beníssim. Te'n recordes, tu? Sí. Igual.
una cosa que se m'havia oblidat era dir-vos que hi ha un cicle que és de nova implantació, que és el que fèiem a l'IES Berenguer de Noia, que és de comerç i màrqueting, que és un cicle que el que curricularment el que tracta és aquesta nova forma de comerciar a través de la xarxa social, de les aplicacions informàtiques, les compres en Amazon, Ali i aquests serveis tan difosos ara. De totes formes, si mireu la fulla que vos han donat, darrere teniu tot un annex en tots els cicles formatius que s'ofereixen per el curs 2021 a Eivissa, a Formentera, a Mallorca i a Menorca. No? I com deia abans, tant el director general com jo mateix, de cara al curs 21-22, evidentment treballarem amb més tranquil·litat perquè aquesta oferta s'ha hagut de fer, diguem, una situació de molt de complexitat de temps, perquè evidentment se m'ha va donar la informació que aquesta cooperació, hi ha programa de cooperació al Ministeri, va ser gairebé a principi del mes de juny i això va suposar, de qualque manera, un treball que jo vull agrair a la Direcció General, a tots els centres de formació professional, perquè han fet un esforç i, a més, un esforç en positiu i en ganes, perquè jo crec que és important que per primera vegada qualsevol per part de les administracions que hi ha un esforç, una voluntat política de tirar endavant que l'FP sigui un nivell de qualitat, de prestigi i que ajudi a qualificar i millorar la competitivitat econòmica de les Illes Balears, jo crec que és veure que hi ha una bona complicitat entre les administracions i els centres educatius i esperant també que les empreses, que també evidentment tenim reunions amb les empreses, també siguin capaços de posar en valor aquests estudiants que en definitiva ajudaran a millorar la seva pròpia competitivitat, la seva productivitat i en definitiva la capacitat d'oferir a la societat de les Balears els productes que necessitem. No? Ho dic simplement perquè és important posar de manifest. És a dir, els centres han col·laborat, malgrat sigui d'una forma ràpida, perquè han hagut de fer feina ràpidament, amb molta rapidesa, però ha estat una complicitat volguda, evidentment. Qualque pregunta? No. Aquí tampoc no. Vale. I si no hi ha cap pregunta, moltes gràcies per estar aquí.